Bona tarda i benvinguts a la tercera sessió ja del Trencadís Literari que organitza el Museu Etnològic i de les Cultures del Món, una edició que podeu seguir també aquest any a través del Facebook del museu. Per si aquesta és la primera vegada que us connecteu, heu de saber que en aquest cicle ens proposem fer una mirada antropològica a través de la literatura. Ens mirem la societat a partir de novel·les que plantegen una distopia, una realitat que d'entrada sembla molt allunyada del nostre present, però que s'acaba convertint en premonitòria. I avui, una vegada més, en tindrem una bona prova. Arguments que sovint tenen lloc en escenaris de ciència-ficció i que funcionen com a retrat crític de la nostra societat, de la societat actual, i que planteja o s'avança a esdeveniments futurs, ja siguin pandèmies, com vèiem en l'última sessió a partir del diari Don Cabezot a Reus 2066 amb en Pablo Martín Sánchez, o amb descobertes tecnològiques o canvis estructurals, com vam veure també en la primera sessió amb Fills de la setena onada d'en Salvador Massip, o avui mateix en parlarem. Fins ara, com dèiem, n'hem parlat amb en Salvador i amb en Pablo Martín, però encara ens queden unes quantes sessions, ens queda fer-la petar ben aviat amb en Jaume Pons a l'Horda a partir de Ciutat de Mal i també amb la Biblioteca de la Lluna de Francesc Miralles, que tancarà el cicle el 21 d'abril. Però avui, aquest dimecres, donem la benvinguda a la Carme Torres, que és autora d'Enxarxats i d'Estimades Màquines, publicades totes dues aquestes referències a Males Herbes. De seguida comencem aquesta conversa amb la Carme. Carme, bona tarda i benvinguda. Bona tarda, Martí. Què tal? Gràcies per ser-hi, encantat de saludar-te. Tenim moltes ganes de conversar amb tu sobre aquestes dues propostes literàries, sobretot Enxarxats. Però dic que abans de començar aquesta conversa amb la Carme en directe des del Facebook del Museu Etnològic de les Cultures del Món, heu de saber, com ja us hem dit en les altres sessions, que vosaltres també podeu participar d'aquesta sessió fent preguntes, adreçant-nos preguntes que nosaltres incorporarem a la conversa, a aquesta xerrada que tenim amb la Carme. És més, ja sabeu també que tots els que participeu d'alguna manera en aquesta conversa a partir d'aquests dubtes, d'aquestes preguntes, d'aquestes inquietuds que tingueu, doncs immediatament entreu a formar part de les persones que també entraran en aquest sorteig d'un exemplar signat d'Enxarxats, d'aquesta novel·la de la qual en parlarem ara de la Carme Torres. Per tant, doncs, ja sabeu què us toca. Atents, qualsevol cosa que vulgueu, ens ho pregunteu a través de la xarxa, precisament, que avui és la convidada, és l'eina a través de la qual parlem i també, en certa manera, serà l'ase dels cops, entre cometes, d'aquesta conversa que mantindrem amb la Carme. Com dèiem, Enxarxats és una novel·la que ens planteja o podríem dir que és una novel·la d'anticipació, malgrat que la tenim aquí, la realitat que ens proposa. La Carme, deixeu-me que us digui que és doctora en informàtica i professora d'investigació a l'Institut de Robòtica i, com deia, fa aquesta aproximació, aquest plantejament a partir d'una història inquietant sobre les possibilitats d'internet, de la xarxa i sobre les responsabilitats i implicacions que comporta aquesta constant interacció, aquesta constant gairebé malaltissa, deia jo avui en aquest vídeo que hem fet fa una estona per convocar-vos a aquesta sessió d'avui, amb les xarxes socials. I Estimades Màquines és un recull uns relats que ens convida també a reflexionar sobre el fet que sovint no som prou conscients de la importància que atorguem als artefactes tecnològics, a les màquines, als robots que ens faciliten la vida o ens la compliquen, depèn de com ens la mirem, aquesta derivada, i que també ens estan canviant no només la manera de fer, d'actuar, i sinó també, jo crec, en un punt de pensar i, per tant, de relacionar-nos amb el nostre entorn. I això també avui serà motiu de conversa i de reflexió amb la Carme. Quines són aquestes repercussions socials, ètiques de la robòtica, de la intel·ligència artificial, de la tecnologia sobre les persones, sobre els éssers humans. Novel·la, relat d'anticipació sobre la ciència, com d'aquesta manera ens afecta. Jo tinc la sensació, Carme, que ens trobem en una situació una mica semblant a la que es troba la Júlia Pagès quan, acabada d'instal·lar el despatx de l'Ariadna Mestres, se li apareix tot un món que la sobrepassa, que la interpel·la, que la fa repensar un piló de coses que es pensava que tenia conegudes i que trontollen. No sé si una mica estem en aquest escenari. Creus que estem una mica així?
perduts, qüestionant, desconfiant, però alhora obrint-nos i donant-li tot a aquesta xarxa? Jo crec que gràcies a la pandèmia hem vist la multitud de coses que es pot fer a la xarxa, no? El coneixement que podem adquirir, les relacions que podem establir, les videoconferències com estem fent ara. Sí. Vull dir que ens dona un munt de possibilitats de teletreballar i de... Per tant, jo crec, diuen que la digitalització ha avançat 5 anys gràcies a la pandèmia. És un dels pocs efectes positius, no? Sí. N'hi té altres, també, però clar, no són la majoria. Doncs jo penso que això, que hem vist més també els efectes beneficiosos, perquè moltes vegades es divulguen molt o els grans problemes que pot fer, no? Que pot tenir els biaixos, això que ens poden robar les dades, els fake news, vull dir, ens espanten una mica. Jo crec que gràcies a que hem tingut que interaccionar-hi molt hem vist que, bé, a veure, que ho podem controlar i que podem obtenir-ne molts efectes beneficiosos. Aquest és el meu parer. Aquesta és una, jo crec, llegint Enxarxats, que és, per això deia, a partir del personatge de la Júlia Pagès i de l'Ariadna Mestres, aquest 2 en 1 en què es desdobla també la personalitat de la científica i de la novel·lista, que és la Carme Torres, no? Deixa-m'ho dir així, no? Ens presentes aquesta multiplicitat d'escenaris que ofereix la xarxa i com una mica també fent servir el mite d'Ariadna, ja que porta aquest nom, aquesta professora tan, diguéssim, especial i tan, alhora, podríem dir, enigmàtica, que hi és però no hi és, no? Que és una mica també a vegades el que ens passa a les xarxes, que sembla que hi són i no hi són, no? Aquests avatars que s'inventen i que serveixen per suplantar identitats. Això també hi és en aquesta novel·la i té molt a veure amb una constant que hi és i que em consta que també és un neguit que tens tu, que és l'ètica, que és la visió ètica de la xarxa, de les tecnologies. Que tot això em fa l'efecte que cada vegada s'hi dona més importància, però que cada vegada també s'intenta més posar pals a les rodes, aquesta part més ètica, no? De com ens hem de relacionar amb la tecnologia, de quina manera ens hem de comportar, si hem de tenir, o sembla que tot s'hi valgui a la xarxa, i evidentment que no. Com a la vida real, tampoc no s'hi val tot a la xarxa. M'ha agradat molt això que has dit d'Ariadna, Vull dir, captar, a mi m'encanten a les novel·les posar petites coses, no?, que el lector que ho coneix, doncs, li troba la gràcia, no? Perquè, clar, en definitiva, la guia la Júlia pel laberint. Pel laberint, és el fil d'Ariadna. I per això, exactament. Vull dir que m'agrada molt que ho hagis vist. I pel que fa a això de l'ètica, jo veig que cada vegada en som més conscients. Vull dir, s'han format... Abans era només la bioètica, no? L'enginyeria genètica, que realment és molt lògic que hagi suscitat molt debat ètic, però que cada vegada més la gent s'ha donat d'això, de les fake news, de tot un munt de coses en tecnologia que els depassen, això que deies abans, i que, per tant, s'han de, per una banda, regular i, per l'altra, tenir més formació. És a dir, a mi m'agrada veure els dos vessants. En quant a la regulació, s'han fet numerosos ara comitès, per exemple, la UPC, que és la meva universitat, la universitat on està el campus en què treballo, doncs ha fet ara, recentment, ha constituït el comitè ètic, tecnoètic en aquest cas. El CSIC, el mateix. El que passa és que ja tenia bioètica, ara ha posat també tecnoètica i també s'ha creat l'Observatori en Intel·ligència Artificial de Catalunya, en ètica de l'intel·ligència artificial. Vull dir que aquesta consciència s'ha desvetllat molt i estem molt... Vull dir, ens hi estem posant molt les piles i a nivell de la Comunitat Europea hi ha un munt d'organismes que estan fent regles. Ara, jo sempre dic que a mi m'importa molt més o crec molt més important la formació que la regulació. Perquè, això que deia, sense formació fa por. Aquestes tecnologies no ens hi podem ficar. Però amb un mínim de formació tan tècnica com ètica, doncs podem veure els immensos beneficis que podem obtenir. Poso moltes vegades, digues. No, perdona, no et volia interrompre. No, poso moltes vegades l'exemple del cotxe, que tots el conduïm i tampoc exactament com funciona no ho sabem, com funciona el motor, o molts no ho sabem, però el podem conduir. Doncs el mateix, necessitem tenir aquest coneixement d'usuari de les tecnologies per no tenir-los de por, treure els màxims beneficis i no
patir riscos, o sigui, evitar els riscos al màxim. Però de vegades poses en entredit aquesta capacitat tecnològica. Deixa'm que et recordi un fragment de la teva novel·la que diu: les persones són molt influenciables, a parer meu, el que fa impredictibles els humans no són les emocions i els humors, com se sol pensar, sinó la capacitat tecnològica. És aquesta capacitat la que interfereix amb les lleis naturals i és impossible predir on ens durà. Per tant, ja deixes entreveure només aquí, abans d'arribar a la pàgina 70 d'Enxarxats, aquesta capacitat tecnològica que s'ha de, no sé si en certa manera s'ha de guiar, s'ha de controlar, s'ha de una mica això, no? Acompanyar o tutelar perquè, com tu bé deies, igual que ens ensenyen a conduir els cotxes o les motos o els vaixells, cal algú que ens tuteli, cal algú que ens n'ensenyi, no? Però fins a quin punt? És a dir, per exemple, en el cas del fil d'Ariadna, que li permet trobar el camí que porti a la solució, el bon camí en aquest sentit, en aquest laberint, com ho feia Teseu a la mitologia grega, tu creus que no és important alhora que aquesta persona que ens ajudi o que ens faci de mentor o de tutelador per la nostra capacitat tecnològica ha de tenir una ètica, ha de tenir uns bons sentiments, ha de tenir una bona praxis, i això és el que costa de trobar? Bé, jo em posaria en dubte que costi de trobar. És a dir, jo crec que hi ha molta gent molt preparada i amb moltes ganes de fer-ho bé, vull dir, d'aplicar aquesta tecnologia ètica, no? És a dir, que ara darrerament he tingut un munt de reunions per videoconferència sobre diversos comitès i hi ha molta gent preparada. I el que cal potser és materials, és programes per fer-ho. I bé, jo en aquest sentit ja vaig fer uns materials ètics que acompanyaven una de les meves novel·les i en aquest mateix, doncs, la part final, que és com un apèndix en què hi ha informació, doncs també... Carpetes ocultes. Les carpetes ocultes de l'Ariadna, no? Exacte. Doncs, pretenc això, donar eines, donar materials, perquè tant a nivell d'universitat, tots els estudis tecnològics, d'enginyeria, d'informàtica, almenys que els estudiants tinguin aquesta consciència crítica, no? No pot ser una assignatura d'ètica filosòfica, diguem-ne, però una assignatura d'ètica pràctica, jo crec que és importantíssim, i de fet als Estats Units, a la majoria d'universitats es fa, que per això m'ho van demanar. Vull dir, em van demanar explícitament que fes aquests materials a MIT Press, no? I els hem adaptat també a secundària i batxillerat amb Pagès Editors, que és una altra editorial en què he publicat. I ara hi ha una associació de professors de secundària que es diu Fundació Episteme, que està desenvolupant uns materials audiovisuals precisament per divulgar entre els estudiants de secundària i batxillerat aquesta ètica de la tecnologia. Però és que, de fet, tant Enxarxats com Estimades màquines, jo crec que les podríem definir com a, en el cas d'Enxarxats, però l'altre també, perquè són peces, són relats de novel·la de ciència-ficció, amb molta ciència, de divulgació tecnològica a través de la literatura no tècnica, i aquí volia anar a parar també, no? En el fet que creguis, com també els que t'han precedit, ara fa 15 dies Pablo Martín Sánchez com en Salvador Massip, que creuen, i ho hem constatat, dic, en aquestes converses anteriors, que a través de la ciència-ficció és una molt bona eina perquè l'actual societat, com deia abans a la presentació, ens puguem, a través d'aquestes novel·les, a través d'aquests artefactes ficticis, però basats en tota la tecnologia que remeneu, doncs fer aquesta prospecció, aquesta previsió, fer pensar per anticipar-nos a futurs mals o fins i tot al contrari, per preveure possibles solucions a pandèmies o a problemes tecnològics que es puguin precisament derivar, tal com feia Jules Verne ja fa molts anys, a partir de les tecnologies que hi havia, pensar com seria en un futur mitjà, llarg o més curt termini la vida per les persones, pels lectors d'aquelles novel·les. I en el cas, com dèiem, tant d'Enxarxats com de l'altre dia a Diario de un Cabezota, que ens plantejava un escenari de Reus 2066 on una pandèmia fa que tothom hagi de viure amb mascaretes, amb distàncies socials, aïllats, clar, ho tenim aquí mateix. Però en el cas teu, per exemple, del que proposa l'Enxarxats, d'aquesta relació tan complicada, però alhora tan satisfactòria amb la xarxa, que ens pot portar per laberints, per camins que realment ens poden oferir
obrir uns ventalls que són realment espectaculars. No? Sí, completament d'acord amb el que dius, amb el que deia el Salvador i amb el que deia el Pablo. Vull dir, jo veig la ciència-ficció que ens permet el que no pot fer, de fet, científicament no podem predir què passarà, no? Perquè constantment sorgeixen noves utilitats, sobretot ara, no? Que s'ha accelerat tant el desenvolupament tecnològic. Però necessitem veure, no? Un horitzó de 5, 10, 20 anys. Com estarem? I llavors, per mi, la ciència-ficció és una eina inigualable perquè ens permet escenificar o fer diferents escenaris possibles i poder triar fins a cert punt. No? Vull dir, els que ens dediquem a tecnologia, de dir, no, és que volem desenvolupar la tecnologia per aquí, volem fer una tecnologia transparent, una tecnologia d'ajut a les persones, no intentar evitar les distopies, no? Evitar els riscos tant com puguem, no? Que no vol dir que n'hi ha. Sí. Després ja entrarem en tot això, entrarem en aquestes carpetes ocultes que formen part de l'apèndix 1 d'aquesta novel·la, on hi ha, evident, molt de material lligat precisament amb això, el suïcidi digital o el testament o la immortalitat a la xarxa, a partir de la robòtica, que també, evidentment, en xarxats parles i molt a partir d'aquest projecte de robots a l'aula, però ara tenim dues intervencions, podríem dir. Una és una pregunta, l'altra és un comentari. Comencem pel comentari, que és el que estàvem ara parlant fa uns instants a propòsit de l'ètica i de la formació. És un comentari que fa la Martina Creutz, que diu, a propòsit d'això, no? O com un ganivet. Puc tallar el pa o puc matar algú. La formació i l'ètica són la clau per fer anar aquesta eina d'una manera o d'una altra, no? Evidentment, ben vista la Martina, aquesta imatge, no? Les xarxes, el que dèiem, no? Depèn de com les utilitzis amb segons quina formació i quina sigui la teva ètica, aniràs cap a una banda o cap a una altra. Pot ser en positiu o pot ser en negatiu o en destructiu, no? Sí, i sobretot que hem de ser molt conscients que nosaltres tenim la decisió o que moltes vegades les persones... Hi va haver aquest experiment que Microsoft va posar un chatbot per tenir converses a Twitter fa un temps. Sí. I al cap de 16 hores el va haver de retirar perquè s'havia convertit en xenòfob, defensava Hitler, atacava les dones, insultava tothom. I això? Perquè durant aquestes 16 hores la gent va conversar amb ell i no eren conscients de que anava aprenent, no? Però el chatbot va aprenent del que li diuen. I llavors va aprendre tot això del que li deien. Vull dir que en aquest cas és una prova i no va tenir més rellevància, tot i que el van tenir que treure, no? Però hem de ser conscients que qualsevol intervenció a la xarxa, a qualsevol lloc, té conseqüències. No, és l'efecte papallona o l'efecte com vulguem dir-li, que tot té conseqüències i que hem de vigilar i hem d'intentar sumar, no restar. No? Però això vols dir que, per tant, estàs dient que aquest robot que estava fent conversa. Sí, en una conversa, amb aquest xat, anava aprenent de les coses que rebia amb qui interactuava. Per tant, vol dir que havia interactuat amb persones que tenien aquest perfil o que tenien aquestes idees i aquests pensaments, i ell havia adquirit això i s'ho havia fet seu i, per tant, llavors ell ho tornava a la xarxa. Pot ser que no tinguessin... En qualitat de les seves opinions, diguéssim. Ja, pot ser que no tinguessin aquestes opinions, que no ho sabem, que volguessin jugar, no? I dir, a veure, què li diem? Qui la diu més grossa, no? No ho sé. La qüestió és que sí, ara hi ha tots aquests programes que aprenen, com el Translator de Google, per exemple, no? Que cada vegada va millorant i això és superpositiu. És a dir, fa una traducció d'un text i et diu, milloraries alguna cosa? I tu dius, ai, mira, aquesta paraula en aquest context no lliga, no? I poses la teva. Doncs això ho he après. I gràcies a això, els usuaris futurs anem tenint millors traduccions. Doncs en aquest sentit és positiu. Però, clar, com deia la Martina, en certs sentits pot ser negatiu. Clar. És molt interessant això que dius, perquè aquesta capacitat d'aprendre dels robots, suposo que és el que veurem després quan parlem d'aquests robots a l'aula, i aquesta precisament és una de les parts bones, de tenir robots a l'aula, que hi hagi aquesta interacció tant amb el mestre com amb l'alumne. Però abans, deixa'm fer-te aquesta pregunta que ens diu en Jordi Sirac, que diu fins a quin punt la nostra humanitat està condicionada pel desenvolupament tecnològic. Carme. Bé, hi ha una frase que a mi m'agrada molt del filòsof Robert Solomon, que deia que les relacions que anem construint, al seu torn ens modelen, ens fan ser com som. És a dir, la nostra personalitat
ve de tota la interacció que hem tingut, a part de la genètica, de la interacció amb els pares, amb els fills, amb els professors, amb els amics. Doncs, de la mateixa manera, si ens relacionem tant amb la tecnologia, doncs aquesta tecnologia ens està modelant. Ja ho està fent en el present, però ho farà més, vull dir, com més vagi, les generacions futures. I per això hem de ser molt conscients de quina tecnologia desenvolupem i amb quina tecnologia ens relacionem, perquè ens està modelant. Ja dic, les capacitats dels infants que ja han nascut, aquests infants digitals, doncs són diferents de les nostres. Poden atendre moltes pantalles alhora, poden fer moltes coses alhora, que nosaltres potser ens concentrem més i anem més a fons amb alguna cosa, però no tenim aquesta capacitat. Clar, i això és fruit d'aquesta relació que ells ja han tingut de ben petits amb la tecnologia, que per tant, els predisposa a ser així i, per tant, poden ser més multidisciplinars, diguéssim, no? I com això, les emocions, és que ens modelen tots els sentits i vehicula les nostres relacions. Ara, a través del WhatsApp, del no sé què, doncs ens està dient, és l'aniversari d'aquest, és el no sé... Vull dir que ja les relacions que establim són molt diferents. Clar, però una mica també és el que la Júlia Pagès, tornant a la protagonista de la teva novel·la d'Enxarxats, quan descobreix aquesta sèrie de fitxers amb informació inquietant que semblen pertànyer a la seva predecessora, a l'Ariadna Mestres, que després ja esbrinarem que sí, tampoc no estem fent cap spoiler, només estem intentant d'acompanyar, agafar de bracet els nostres espectadors a través del Facebook, que ens estan seguint en directe al Facebook del Museu Etnològic de les Cultures del Món per aquest, com dèiem, laberint en el qual ens convides a entrar a través de la novel·la, que hi ha una icona en aquest escriptori en forma d'aranya, Spider, i que fa que li arribin també missatges desconcertants i que això que deia abans, que fa que, com la Júlia, a vegades pensem nosaltres també que tot està controlat, que tot està dissenyat, que tot està enxarxat i connectat en certa manera per fer-nos fer i per fer-nos pensar de determinades maneres. Allò que moltes vegades ens ha semblat que ens espien pel mòbil, o que quan hem buscat alguna cosa llavors només fem que rebre o sense pràcticament haver navegat per la xarxa, sense haver necessitat d'estar enxarxat, fer algun comentari i de cop i volta l'endemà ens apareixen anuncis d'aquelles coses que havíem parlat. Clar, això, com la Júlia li passa, com ens ha passat a molts de tots nosaltres, ens fa pensar que algú ens espia, no? Sí, això duem un espia a la butxaca, no? Diuen al mòbil. Però és que jo penso que sempre és com un compromís, de dir quines dades cedeixo, el que és que ho hem de fer conscientment, a canvi de quins serveis. És a dir, que facin una mica de model de tu o que tinguin certes dades perquè t'ofereixin les pel·lícules que et poden interessar, els llibres que tens ganes de llegir, els viatges que no sé què, doncs està bé. Vull dir, a mi, és que si no, si t'has de mirar tot el que existeix, doncs no trobes el teu. Allò que dèiem, que et tutelin, que et guiïn, per aquest laberint. Exacte, però has de ser que tu vulguis que t'ho facin, no? I per això tota la protecció de dades i tal va de que pots deshabilitar-ho. Pots deshabilitar que et segueixin el GPS, no necessàriament el tens que tenir habilitat en el teu mòbil. Determinades búsquedes que fas al navegador no tens per què guardar-les, les pots dir que no les registri. Vull dir, que tenim cert control, que clar, cal un cert coneixement per poder habilitar i deshabilitar el que convingui, no? Però vull dir que et facin una mica model de tu, clar, pot ser bo. És el que jo et deia abans, que amb la xarxa tenim aquesta mena com de relació, no d'amor-odi, però sí que de desconfiança i de recel, però en canvi al mateix temps hi confiem molt i li confiem moltíssimes coses, no només informació nostra, fotografies, això que dèiem, ens costa de trobar aquest límit, i això també és el que podem entendre entre línies quan llegim Enxarxats o quan llegim algun dels relats d'Estimades màquines, d'aquesta relació amb... És això, no? És molt llaminera, però alhora també és perillosa fins allà on no siguem capaços d'acotar aquest terreny. Sí, per això la formació és tan important. I la formació des de petits. És a dir, jo ensenyaria ètica i tecnologia als nens de primària. No, perquè acabaran utilitzant-la. Llavors, com més sàpiguen, menys por tindran i més la utilitzaran en benefici propi i de la societat. Tens raó. En definitiva és el que volem, no? Servir-nos de la tecnologia al màxim. Doncs
Ara precisament parlarem de com ens servim i de quina manera ens en podem servir a propòsit del que ens planteja la Carme Torres, tant en Xarxats com a Estimades Màquines, les dues referències literàries que ens serveixen avui per vestir aquesta conversa en aquesta tercera sessió del Trencadís Literari a través d'aquesta connexió a través de la xarxa, precisament, d'una plataforma que és Facebook del Museu Etnològic i de les Cultures del Món, en el moment que donem la benvinguda també a una altra pregunta que ens fa la Encarna McCoy, que ens diu, amb la tecnologia, com amb tot, cal un comportament ètic clar, això que dèiem, no? Però qui decideix què és ètic i què no ho és? Qui decideix sempre es plantejaria el món des del seu punt de vista o no? Clar, és allò que moltes vegades també ens plantegem, no? Hi ha d'haver-hi un ens que reguli aquesta ètica tecnològica i que això, no? I que dictamini què és i què no és ètic. Clar, hi haurà aquí molts punts de vista, molts accents per posar que en funció, ho dèiem un dia, em penso que era la primera conversa amb en Salvador, que fins i tot en funció de la cultura, de la societat i de la religió, no? El comportament ètic es veurà d'una manera o d'una altra condicionat, segur, no? Gràcies, Encarna. Què en penses, Carme? Saludo a l'Encarna, que la conec. M'agrada molt la pregunta. Doncs, clar que sí. Vull dir, a veure, s'ha de regular, com deia, i s'ha de formar, no? Llavors, a nivell de regulació, ja el Parlament Europeu ha tret unes primeres normatives molt generals derivades dels drets humans. Hi ha un comitè també europeu d'intel·ligència artificial que ha tret també una reglamentació més detallada per tots aquests programes que aprenen i els programes que assessoren i d'intel·ligència artificial. Però, clar, per cada país, cada cultura, hi ha uns valors diferents. Llavors, legislar o regular genèricament és molt difícil. S'ha d'arribar a uns principis bàsics, que és el que s'intenta, i llavors que cada país, cada entitat, cada institució reguli per aquell domini en què està desenvolupant la tasca. Però, a més, jo el que crec és que cada usuari té que tenir la possibilitat també d'adaptar-ho en els seus valors particulars. Moltes vegades, pares pregunten, ara que hi ha l'Alexa, la Siri, vull dir que els tindrem a casa i que ens assessoren, i diuen, jo és que vull posar-hi els valors de la meva família allà, no que li posin uns valors uns altres. Llavors, jo el que crec és que hi haurà un nucli bàsic de normes, que són aquestes que dic, derivades, que seran adaptades a cada cultura, però després cada usuari tindrà un marge de maniobra per adaptar-ho a les necessitats i als seus valors en particular. Ara que deies això de l'Alexa i de la Siri... Perdona, que t'he interromput. No, això. Ara que parlaves d'aquests, no són robots físicament perquè no els sentim, però sí que ens hi relacionem, no? I sentim la seva veu i tal. Conviurem amb robots com els que hem vist a les pel·lícules, com els que hem llegit novel·les d'Isaac Asimov, al qual també li fas de passada un homenatge, entre d'altres referències literàries i cinematogràfiques que trobareu a Enxarxats. Allò, un robot tipus C3PO de la Guerra de les Galàxies, el tindrem a casa com allò voltant per aquí o no? O com ens hem d'imaginar l'evolució dels robots? És a dir, des de la rumba, perquè ens entenguem, a aquests més humanoides, no? Bé, nosaltres en el nostre laboratori, el meu grup de recerca, ja hi convivim amb els robots. Vull dir, de fet, mira, aquí tenim una fotografia que és molt bona, deixa'm-ho dir, en què sembla que estiguis prenent alguna cosa amb aquest robot que no sé si li heu posat nom i tot ja. Bé, en tenim un parell com aquest. Aquest es diu Sòcrates i en tenim un altre que es diu Cloti, de Clotilde. I el que fan, vull dir, aquest en particular fa entrenament cognitiu. Aquest tauler que teniu al davant és el que utilitzen a la Fundació ACE, la Fundació per l'Alzheimer, per fer teràpia als pacients que tenen alguna discapacitat lleu i per veure la seva evolució. Vull dir, utilitzen els terapeutes. Llavors, nosaltres el que ens van demanar és que, clar, tenen molta gent en els centres de dia i de més i els aniria bé tenir diversos braços. Aquest és un robot complet, però amb un braç de sobretaula que faci aquest joc. Aquest joc pot ser posar els nombres en ordre creixent o en ordre decreixent, posar només els parells, etc. Llavors, que els ajudi, com fa un terapeuta.
És a dir, ens van assessorar molt, llavors el robot anima, quan ho fa bé, ho has fet molt bé. Si no, li pot proporcionar diversos nivells d'ajuda, de dir, la peça que ara toca posar està en aquesta fila, o és de color vermell, o ara te la dono perquè veig que et costa molt, i d'aquesta manera estableix com una relació amb el pacient que l'anima i l'ajuda a completar el test. I d'aquesta manera, al llarg de mesos, pot anar seguint, perquè, clar, guarda, té memòria molt més que nosaltres, no? I va guardant l'evolució del pacient. Això serveix molt en els terapeutes per planificar el tractament, etc. I això ja s'ha provat, fins i tot en la pandèmia ho hem estat utilitzant i estan els pacients encantats. Que tenien por, Tenien por perquè són grans. Hem tractat pacients entre 70 i 90 anys i pensaven que igual... Saps? Amb la tecnologia, a vegades la gent gran s'espanta una mica, però clar, com que és una tecnologia tan amable, doncs encantadíssims estaven. Però precisament això et deia, i anant a una de les carpetes ocultes que es titula Robòtica, majordoms, mainaderes o companyia mecànica, per això et deia, trigarem gaire a veure aquests robots més perfeccionats, com per exemple els robots que surten de la novel·la, que són els robots a l'aula, que també ara hi entrarem combinant aquestes 3 o 4 preguntes. Trigarem molt a veure aquesta mena de robots, com deia abans, en forma humana, que potser així no tindrà tant de recel, qui l'hagi de tenir a prop seu, bé sigui, com dèiem, com a terapeuta, com a mainadera, com a companyia mecànica, que s'entengui, o com a majordom, que dèiem abans. Aquest perfil més humanoide el tindrem més aviat que tard aquí a casa nostra, a dins de les cases? A veure, jo crec que dintre de les cases trigarà més, perquè són cars. Tot i que ja no ho són tant, però clar, es requereix un consum molt massiu perquè s'abarateixi molt el preu. Però robots a l'aula, per exemple, a Corea ja hi va haver una experiència d'ensenyar un idioma estranger. És a dir, es van plantejar que totes les escoles primàries aprenguessin anglès, però no tenien suficients professors nadius. I en comptes d'importar-los, que era caríssim, de portar-los professors dels Estats Units o d'Anglaterra, doncs el que van fer és que els teleoperessin. Van comprar robots que teleoperaven des de remotament, igual que hi ha operacions que es fan, cirurgia que es fa remotament, doncs ho feien, ensenyaven llengües. Llavors tenien els avantatges de que la pronunciació era nadiua, però hi havia un professor a l'aula, un professor coreà, que ajudava, Vull dir que jo crec que per això, per l'ensenyament de música, tot això ja s'ha utilitzat. Llavors, nosaltres que treballem en robòtica assistencial, el que pensem és que en molt pocs anys, qüestió de 5 anys o així, tindrem robots als centres de dia, als hospitals, que ja n'hi ha, de fet, a llocs amplis, en què donen servei a molta gent, no a una persona o una família. Aquesta és la idea. Però tu a la novel·la en concret et centres en aquest projecte que es diu Robots a l'aula, i com deies abans, és aquesta voluntat, com dèiem abans, de capacitar tecnològicament ja des de les aules, des de ben petits, els nens i nenes perquè això formi part natural de la seva vida, de la seva existència. I això que dèiem, com més capacitació, més formació, per tant, la relació serà més natural i més humana, podríem dir, amb els robots. Llegeixo un fragment d'aquest tros. Parlen a propòsit d'un exemple d'un robot, com va interactuar amb uns nens d'una classe. Diu, sí, estaria bé, ajudaria sobretot al començament quan la interacció resulta un pèl estàndard i encartronada, perquè m'ha semblat que després el robot mateix anava incorporant altres característiques de l'alumne. Pot ser? És clar, diu, el robot aprèn de cada interacció amb el nen. És bo que ho hagis notat. En tens algun exemple? Sí, us el puc avançar, diu saltant endavant en la presentació. L'escena va ser gravada en una classe de llengua. Engega un vídeo en què el robot és al costat d'una nena grassoneta que manté els ulls clavats al pupitre i després, d'un breu xiu-xiueig amb ella, aixeca el petit braç mecànic i en rebre autorització de la mestra intervé en veu alta. L'Aina sí que sap què vol dir la paraula mal nom i no té per què ser un nom dolent, com suposa en Jan. Si voleu, us en pot posar exemples. Només alguns dels nens es giren. Es nota que estan acostumats a sentir la veu metàl·lica. Endavant, Aina, digues, fa la mestra. Sense alçar els ulls i amb un fil de veu, la nena diu: un mal nom és com una etiqueta. Oi que tots sabeu qui és en Bototes?
un instant de dubte i alguns escalfaixen a riure. I el ventilador, la Xinoxano, en Gargamel, el Trio Meravelles, en Quimèric i l'Endavant digues. Gosa afegir-hi en un to gairebé imperceptible. Encara n'hi ha que miren dubitatius la mestra, però de seguida la classe en ple es gira cap a l'Aina i tots són rialles. És un exemple genial, salta impetuosa la Júlia, no sols de l'aprenentatge del robot, sinó també de com pot actuar de mediador i afavorir la cohesió a l'aula. És a dir, allò que deies abans, no? El robot aprèn no només allò que ha vingut a fer, que és, en el cas que sigui ensenyar llengua, per exemple, sinó també ajudar a empènyer a aquelles criatures que puguin tenir problemes de relació que aflori aquesta part més social i que, per tant, s'entenguin amb la classe. No? Per tant, això també fa obrir un altre debat i és dir, quin paper jugaran els mestres a les futures aules, no? Amb robots com aquests? Bé, a veure... Anem a pams. Exacte, anem a pams. Vull dir, jo soc molt fan de la tecnologia i m'encanten els robots a l'aula, però com ajudar-nos, Vull dir, un robot no té experiència de vida. Ui, ara se sent com un eco, no? Sí, com un tallat. No sé. Perdó. Doncs és que em sento jo mateixa. És igual. Doncs, no, això que som molt fan de la tecnologia, però m'agrada que siguin ajudants i m'agrada també que se sàpiga que és una màquina. És a dir, que no confonguin, que no enganyin. I en aquest sentit, que siguin un utensili molt útil tant pels nens de la classe com pel professor. Perquè l'experiència de vida no la té. El professor pot motivar, pot captar el sentiment d'aquells nanos, pot esperonar-los a que facin determinades coses, estimular-los. El robot té les capacitats que té. Aquest, en particular, en té moltes, perquè, clar, és de ciència-ficció, aquest sí. Sí. Però pot fer molt, però sobretot, això que deies de que sigui molt antropomòrfic, jo crec que ha de ser antropomòrfic només fins al punt que sigui necessari per la tasca que ha de fer. Llavors, que sigui més com un dibuix animat, que igualment en el nano l'estimula molt, però no que el faci confondre de, els mainaderes, sobretot, serà com una persona realment i doncs no m'agrada. Això tinc entès que s'està regulant precisament perquè no hi hagi aquesta possibilitat de distorsió i que provoqui després altres problemes derivats d'això. Això tinc entès que s'està regulant o s'està començant a regular, sí? És un dels principis d'aquests que deia que el Parlament Europeu va aprovar el 2017. Un era que no enganyessin. És a dir, que en tot moment l'usuari fos conscient que allò és una màquina. I clar, això en les persones adultes en plenes facultats, doncs no hi ha més problema. Però amb nens petits que de seguida projecten i es pensen que és un ésser viu, que es preocupa per ells, que és el seu amic, s'ha d'anar amb molta cura. Molt bé. Escolta'm una cosa, abans dèiem que una de les qüestions que posa sobre la taula en xarxats, a part de la robòtica, que ara en continuem parlant i si tenim temps en continuem parlant més enllà, però com que hi ha tants temes i són tan apassionants i tenim tan poc temps, ja saben les persones que ens segueixen que tenim temps com a molt fins a les 8. Hi ha una d'aquestes carpetes ocultes en aquest apèndix 1, que són aquests documents que descobrim també a través de la Júlia, que parla sobre el que dèiem abans, de què podem fer amb el nostre llegat des del punt de vista digital, que això també la novel·la ho planteja. És a dir, podem optar pel suïcidi digital o per la immortalitat i que hi ha aquestes empreses que nosaltres ja haurem anat a l'altre món, el que sigui, el virtual o el digital o el celestial o l'infernal, i podem, procurar-nos una immortalitat digital a la xarxa. Això, que pot semblar ciència-ficció una vegada més, està passant. Passa a la novel·la, passa cada dia. Bé, no, i passa en la realitat. És que jo quan vaig escriure la novel·la pensava que m'ho estava inventant, la veritat. És a dir, vaig pensar, mira quina bona idea has tingut, no? I després vaig buscar-ho i resulta que en aquell moment hi havia 4 webs que oferien aquesta immortalitat digital. I en què consisteix? Doncs que això, que posem moltíssim a la xarxa. Això que dèiem, Google ens coneix gairebé millor que nosaltres mateixos, no? Perquè té imatges, té tot el que contestem, té les coses que comprem, els viatges que fem. Vull dir,
si no ho vigilem, ho sap molt, no? Llavors pot fer un avatar de nosaltres i, per exemple, contestar els missatges per nosaltres. Això ja hi ha gent que ho fa, no? De dir, no tinc temps de contestar tot el que m'arriba, doncs que contesti automàticament el meu avatar. Però també ofereixen això, que quan una persona mor, doncs els familiars puguin seguir interactuant-hi. I això, bueno, fins i tot hi ha que fan com una mena d'holograma i es pot interactuar amb un fill que ha de mort, per exemple, i això ja ho trobo, no sé, que també cal regular-ho. I sobretot per la persona difunta, perquè igual la persona no vol que tothom continuï interaccionant amb ell i que continuï viu la xarxa, no? Llavors, cada vegada més hi ha testaments, no? De dir, jo no vull, o vull limitadament, no? El que sigui. Perquè inclús marmessons, vull dir, es pot instaurar un marmessó que tingui cura del teu llegat digital i el governi, vull dir, no sé, hi ha moltes possibilitats. Suïcidi digital o testament o immortalitat a la xarxa. A finals de segle, molts de nosaltres descansarem de costat en el cementiri més gran del món, el virtual. Els perfils de persones mortes a les xarxes socials superarà en nombre els de persones vives i, malgrat no tenir la grandesa dels cementiris victorians com Highgate, la planificació del nostre llegat digital, ja sigui en forma de missatges programats perquè s'enviïn després de morir o d'avatars alimentats per la intel·ligència artificial, s'ha posat de moda. Això és el que explica la Carme en aquest primer paràgraf, en aquesta carpeta que dèiem, que forma part de les carpetes ocultes, els documents clau on hi ha, doncs, això, educació, identitat, robòtica, predicció. Aquest em feia especialment gràcia perquè és el que dèiem, ens hi podem trobar i ens hi trobem cada dia moltes vegades, malauradament per això, perquè hi ha persones al nostre voltant que desapareixen d'avui per demà, que han tingut i han sigut molt actius a la xarxa i després què passa amb tot això? Això també ho trobareu enxarxats, aquesta novel·la que ha publicat Males herbes a la Carme Torres. Pregunta de la Yas Herrero, 3 minuts per arribar a 7:15. Diu, hola Carme, si haguessis d'escriure ara una nova novel·la basada en noves tecnologies, tenint en compte tot el que hem viscut i descobert a propòsit d'elles, en què et centraries? Bueno, suposo que refereix a allò de la pandèmia, o no? Suposo, o de les novetats que van apareixent i que vosaltres coneixeu. O potser tens alguna cosa? Tens alguna cosa ja en marxa? Bueno, sí, clar que estic fent coses, no? Hi ha molt de realitat virtual, per exemple. La realitat virtual, tot el que tenim... Clar, ens podem immergir fins al punt que hi ha gent que perd el contacte amb la realitat, no? De tant... També, una altra vegada, pot ser una eina superbona per, jo què sé, per la formació, pels metges, per aprendre a operar, per aprendre a conduir, pels simuladors de vol. Vull dir, clar, et pots immergir en mons i explorar mons diferents. Però, clar, hi ha un punt en què un ha de ser molt conscient d'on s'està ficant, diguem-ne, no? Perquè, com, bueno, hi ha la sèrie aquesta Black Mirror, que recomano a tothom, perquè agafa cada capítol una tecnologia i la porta fins al final i un dels capítols va d'això. No? Doncs això també és una realitat que és una tecnologia que a mi m'interessa molt. M'interessa molt tot allò que ens fa anar més enllà, com que ens ajuda, que ens estimula i ens fa com una mena de Pep Consciències, es diu en català. En castellà seria Pepito Grillo, no? Que et diu, però per què estàs fent això sempre igual? Prova de fer una cosa diferent, sigues més creatiu, no? A mi aquest tipus de tecnologia estimulant doncs m'agrada molt i segurament acabaré també fent una cosa per aquí. Perquè igual que he fet estimades màquines, ara el següent que vull fer és estimats humans. Llavors, a partir d'ens artificials que ens estimulin, ens assessorin i ens diguin a veure, encara som molt limitats, no? Per què no feu... No avanceu. X, no? Sí. No, està bé, perquè tenim la capacitat per fer-ho. És allò que dèiem abans, no? Tornant a l'inici. Tenim molta més capacitat de la que ens pensem. Precisament, hi ha una de les qüestions que poso sobre la taula a propòsit d'aquestes tecnologies que ens vas oferint a partir de l'argument d'enxarxats i de la mà tant de l'Ariadna com de la Júlia i d'altres personatges que anirà descobrint el lector, que és els futurs a la carta. O sigui, a través d'aquesta aplicació de realitat virtual que ara deies, la protagonista és capaç d'imaginar-se, no imaginar-se, de veure, de visionar, de fet, com serà la seva vida, per exemple, d'aquí 10 anys. Estem parlant que aquesta història passa el 2017, per tant, estem parlant del 2027. És allò que dèiem, no hem d'anar tan enllà. No és allò més enllà del... No.
ho tenim aquí a la cantonada, no? I en aquest sentit és un mecanisme que et permet explorar tot això a partir de què? De logaritmes actuals i que se'ls fa treballar per veure com seríem d'aquí 10 anys. A mi m'encantaria poder fer això, no? Vull dir, igual que fem predicció meteorològica, no? Sí. Que a curt termini és bastant acurada, a llarg termini no. Doncs fer el mateix familiarment, no? Per això li dic el family pursuit, no? És un joc, no? Que et permet extrapolar al futur com serà la teva família, de manera que allà ho utilitzo perquè el llegat, no? El pugui deixar, aquí en traurà més suc, no? Que potser no és el fill més entenimentat, sinó precisament el tarambana de la família, no? Que és el que dic. Bé, però, clar, això requereix una simulació física, una simulació, uns models. Sí. Clar, quan les màquines van sent més sofisticades, doncs sembla que pots, no? És la interacció entre moltes variables, doncs predir com evolucionarà cada individu i cap on anirà, no? És un determinisme, també es pot fer probabilístic d'alguna manera, però és una eina que ens ajudaria molt, no? Si poguéssim preveure una mica, encara que fos una mica. I, de fet, hi ha moltes obres de ficció que ho intenten, no? De predir accidents o predir crims, no? El Minority Report, per exemple, o Devs, hi ha una sèrie que es diu Devs, ara bastant recent, que fa això, que el que fa és construir un model del món molt detallat, amb un ordinador superquàntic, i preveure, no? Llavors, què passarà? Ja, però això com d'altres, com deia abans a partir del comentari de la Martina, com el ganivet, és una arma mai tan ben dit de doble tall. És a dir, vols veure el teu futur o creus que aquest fet pot implicar una modificació en les teves conductes actuals i, per tant, això repercutirà en un futur, no? Estàs disposat o estem disposats a córrer aquest risc, a jugar aquest joc? Com ho veus? A veure, clar, és que el que et permet és triar, no? Tu tens diverses opcions en un determinat moment i et sembla que és una decisió que pot ser important, no? Llavors fas la simulació, no? I en funció d'on arribes, decideixes. Jo trobo que seria genial. Estic d'acord que, clar, el del costat prendria una altra decisió i, bueno, és molt... No sé si és factible, això. Ja. A partir de... És que jo tenia assenyalat un fragment de Barcelona, un dia laborable del 2027, a les 8 del matí, a la cuina de la casa de la Júlia. Un Roger amb barba i els cabells esbullats agafa de la nevera un parell de taronges, una porció de formatge i un iogurt i parlen una mica de tot plegat. Parlen de la Roberta, que és una minyona robot, diguéssim, que diu ja deu haver fet la feina que li toca. Quan acaba de veure aquesta visualització, la Júlia diu: que guapos seran i que bona gent. Diu, no, perdona, ja ho saps, no? Que això són simulacions a tan llarg termini, són genèriques. Els he posat les cares evolucionades dels teus fills i he extrapolat les seves personalitats per fer més propera i versemblant la situació, però només mostra els trets majoritaris del que passarà en la família barcelonina de classe mitjana. És una aproximació. I diu, pensava que els futurs de la carta eren una extensió de l'horòscop. Dius, no anem bé, no. Sí. Sí. No, clar, ho has escrit tu. M'agrada molt especular amb això. És un tema que el que és predicció sempre és molt llaminer, no? I ho intentem amb moltes... Vull dir, en els nostres projectes fem servir simulació física, per exemple, tenim un projecte que és per reciclatge de productes electrònics automàticament. Perquè, clar, generem una quantitat de desperdicis o de, com es diu, d'escombraries, no? De rebuig. Rebuig, això, és que no em sortia la paraula. Doncs això. I què es fa? Per exemple, moltes vegades els materials tòxics tot és triturat junt amb l'altre i anem embrutant el medi ambient, no? Llavors, si es pogués desensemblar, per exemple, treure les bateries, treure el beril·li d'això de comunicació, treure els materials tòxics i, millor reciclar certes parts, doncs, tot això que tindríem, no? I per això, clar, el robot, clar, troba una cosa que, a més, està abunyegada o que no sap ben bé quin model és, no? I potser és un disc dur d'ordinador, però, quin model, on estan els cargols per descargolar, on està la tapa... Doncs el que fa és fer un model físic que aplica una palanca o un destornillador i veu quines sortides pot passar.
Pot passar que es trenqui, pot passar que salti pels aires la tapa, pot passar... Doncs fem simulació física en aquest sentit. Sí, sí. Doncs ja fem una mica això, no? No, Una cosa molt reduïda i a curt termini, però ja ho intentem. Sí, sí, és el que dèiem. Les novel·les de ciència-ficció fan això també. La funció d'aquesta eina literària és aquesta, no? Fer aquesta prospecció, fer aquesta estimulació de veure què podria passar, no? Mira, a propòsit d'això, la Marga Bonmatí Pérez, que estàvem en aquesta conversa sobre llegats digitals, diu, en certa manera, doncs, podríem parlar d'immortalitat a través del nostre llegat digital. Clar, és allò que dèiem, no? Que semblen conceptes una mica antitètics quan estem parlant d'aquesta relació digital, però és això, al capdavall, no? El que busquem. Sí, igual que, no sé, els escriptors tenen immortalitat a través de les seves obres. Doncs, clar, ara la immortalitat és com oberta a tothom, no? Vull dir, qualsevol, perquè com constantment estem produint, doncs aquest llegat digital nostre es pot utilitzar això. És una immortalitat diferent de, per exemple, la que preconitza el posthumanisme, no? De criogenitzar-se i després descriogenitzar-se i realment que la teva mateixa consciència visqui en el futur. Aquesta immortalitat de què estem parlant és una immortalitat digital, no? És una immortalitat no conscient. És dir... Mira, ara que poses sobre la taula el tema de la criogènesis, ja tens l'argument també per algun altre relat o per alguna altra novel·la, no? No hem d'anar tan lluny. Ja l'he fet, aquesta. Aquesta és la mutació sentimental. No la coneixia, perdona, no la coneixia. Sí. Vaig publicar-la a Pagès ja fa uns anys, que és una nena, que la congelen d'ara i la descriogenitzen al cap de 100 anys. Doncs me l'apunto per llegir-me-la. No, i tant. La mutació sentimental. La mutació sentimental, sí. Entesos, doncs en prenem bona nota, on precisament hi ha aquesta revolució tecnològica, podríem dir, que va suposar la criogenització i que és això que dèiem, que també sembla un escenari molt a anys llum i el tenim justament aquí i que són, això que dèiem, moltes vegades potser a través de novel·les es fan més avinents aquesta... Aquí la tenim, la mutació sentimental. Tenim la versió castellana de... També existeix. Sí, ho deies, a Pagès. A Pagès, sí. En qualsevol cas, això que dèiem, que moltes vegades es pot veure amb certa recança, però quan a través de l'argument d'una novel·la ho fas molt més proper, ho humanitzes i li acabes donant una altra significació, potser la gent no ho acaba veient tan malament, no ho acaba veient tan lluny i no ho acaba veient, sobretot, com això, no? Com una cosa que no va amb ells i que potser d'aquí 4 dies hi acabaràs passant. No dic que hagi de ser necessàriament passar per la criogenització, però sí el que dèiem, no? De tenir un robot a la teva vida que et faciliti les coses, per exemple, no? Més enllà de la Thermomix o de la Rumba que dèiem, sinó alguna altra cosa més com la que deies i el que veiem a la fotografia que ajuda a persones que tenen problemes cognitius, no? En aquest sentit. Per tant, està bé poder fer aquest trasbàs d'informació de la qüestió més tecnològica i acadèmica a la novel·la que és més oberta i que, per tant, arriba a tothom, no? Jo no puc asseure a l'aula de robòtica de la Carme Torres, però, en canvi, puc des de casa llegir-me Estimades màquines o ara Estimats humans o La mutació sentimental o Enxarxats i entendre molt més el meu present, més que no pas el meu futur. Sí. I el que deies... No només n'hi ha això d'entrenament cognitiu o robots més socials que es comuniquen així, sinó nosaltres també fem robots d'ajuda a vestir a persones que tenen mobilitat reduïda, robots que donen de menjar, perquè a les hores de menjar als centres de dia o a les residències es converteixen en màquines els propis cuidadors. Llavors, poder tenir un robot com aquest que ara també esteu mostrant, que dona de menjar, que és el nostre robot, és una treballadora que ha treballat amb nosaltres, vaja, doncs els hi facilita la vida en els cuidadors perquè poden tenir una conversa de sobretaula normal i preocupar-se per la part més emocional dels pacients i al pacient també li resulta molt menys incòmode que en comptes d'estar-li donant el menjar un fill o un cuidador, doncs si li està donant un robot és com que ell mateix governa, perquè obrint la boca i mirant-lo directament et dona de menjar. Llavors, perquè té una càmera, etc. Llavors, és com la continuació dels seus coberts, és a dir, se sent molt autònom, se sent que ell mateix s'alimenta, no?
Vull dir que hi ha moltes aplicacions d'aquestes. A mi el que m'agrada de la tecnologia és que hi ha moltes aplicacions que són beneficioses en els dobles sentits. No pren llocs de treball a ningú. El que fa és facilitar la feina als cuidadors i fer més autònoms els pacients, en aquest cas. Sí. No, jo crec que està ben vist això que dèiem, no? Perquè aquí tenim aquest robot que ajuda a vestir una persona que, evidentment, no té aquesta capacitat o que no pot fer-ho perquè hagi patit algun accident. En aquest sentit, però, el que deies abans dels robots que surten a la novel·la, en el projecte de robots a l'aula, també és important ensenyar com veure que aquestes màquines poden canviar, ho intuïem en aquell tros, en aquell fragment que he llegit, poden canviar, no?, per fer-te veure si és més interessant el valor de la creativitat o la capacitat d'aplicar mètodes, diguéssim, mecànics, no? És allò que s'ha dit sempre, és més important ensenyar a prendre decisions o la capacitat memorística dels alumnes, allò que de mica en mica ja ha anat canviant i que potser amb aquests ginys se'ns pot fer molt més fàcil i alhora molt més amè, depèn de com es programin, no?, aquests robots. Jo crec que sí, poden ser molt estimulants. I respecte a aquestes dues coses, no?, la capacitat de buscar, prendre decisions i la capacitat, o sigui, les competències versus la memòria, jo crec que és que els dos són molt importants. Moltes vegades com es minimitza la importància de la memòria, no? I jo penso que no, que és molt important perquè el que més aprèn és aquell que més sap, perquè així relaciona amb moltes coses. Per tant, aquí també faig una crida a que no només eduquem per competències, eduquem també la memòria, perquè és important. Però que les entenguin, és a dir, que s'entengui... No, clar, la comprensió és bàsica, la comprensió és fonamental. Jo també estic d'acord amb tu, o sigui, és important... El coneixement, diguem el coneixement, no la memòria, el coneixement. Perquè és el que dèiem abans, la capacitat la tenim, tant de retenir com d'entendre allò que retenim, no? Per tant, si ens hi ajuden les màquines, benvingudes siguin, evidentment. Per descomptat. No, jo crec que la fusió, no? Les màquines tenen unes capacitats que no tenim nosaltres. La capacitat d'emmagatzemar muntanyes d'informació, la rapidesa, no? Que prenen, vull dir, això, miren milers d'imatges en un moment. Però les persones tenim unes altres capacitats, de tenir una imatge més global, d'interpretar, de la creativitat, de moltes altres coses, de tota aquesta experiència de vida que ens fa tenir empatia, de posar-nos en el lloc de l'altre, un munt de virtuts. Doncs si les conjuminem les dues, doncs podem arribar molt més lluny. Aquesta és la meva tesi, diguem. A veure si m'ajudes. Estava intentant de trobar, no la trobo, la tenia assenyalada i no la trobo, una frase que tenies d'Oscar Wilde dient sigues tu mateix perquè... La resta ja estan agafats. Exacte. La trobo genial, no? En el sentit d'això que dèiem, no? Quan ens relacionem per la xarxa, que fem veure que som un altre que no som. Dius, no, fem cas a un home com Oscar Wilde que degues inverteix en tu, sigues tu mateix, sigues autèntic, sigues original, això, no? Perquè els altres ja estan agafats, no? Ja els altres perfils ja hi són. Has de fer la teva, no? El teu... Exacte. Sí, aquest també és un missatge que et queda després de llegir les vicissituds de la Júlia a través del guiatge de l'Ariadna en aquest Enxarxats de la Carme Torres, que ens ha servit també per trasbassar aquesta informació cap a les estimades màquines i alhora també per, com dèiem abans, gràcies a la ciència-ficció no gaire allunyada del que estem vivint dia a dia, ho veiem en aquestes imatges d'aquests robots que ens estan ajudant i que ens estan fent la vida més fàcil, però també aquestes xarxes, aquesta tecnologia que al capdavall també ens ajuda en el dia a dia. De fet, avui fem aquesta conversa gràcies a la tecnologia, ho dèiem aquests dies quan la preparàvem, no seríem on som i no podríem arribar a ser el que som gràcies a aquesta tecnologia. Veure-ho des del punt de vista d'una persona com la Carme a través de la seva ficció, a través de la seva ploma, jo crec que ajuda a obrir aquest ventall, a ampliar la perspectiva, que és el que busquem també a l'hora de fer aquesta mirada antropològica a la societat a través de la ciència-ficció, en aquest trencadís literari, en aquesta 6ª edició ja i en aquesta tercera sessió que hem compartit avui amb la Carme. Agrair també a totes les persones que hi han participat, en Jordi, la Martina, l'Encarna, la Ias i la Marga, que sàpiguen que formen part de les persones que entren en el sorteig per poder
obtenir aquesta novel·la signada de la Carme. Carme, moltíssimes gràcies per aquesta estona. Espero que t'ho hagis passat bé, espero que hagis estat còmode. Se m'ha fet curtíssim, la veritat. Dic, què? Ja estem acabant? Ja són les 8. Encara tenim molts temes, no? Sí, però per això és el que jo deia, totes les carpetes que tenim aquí, les carpetes ocultes, les convidem a les persones que avui ens han acompanyat a llegir, a descobrir, perquè com diu la Carme en una nota de peu de pàgina 78, quan es fa referència a la carpeta dels documents clau, diu: alguns articles de la carpeta de documents clau són a l'apèndix 1. Podeu consultar-los ara, a mesura que els llegeixi la Júlia, al final, o senzillament no llegir-los. Jo us diria que no, que un cop tingueu la novel·la a les mans, com que som xafarders de mena, anirem cap allà a veure tot això que contenen aquestes carpetes ocultes, perquè valen molt la pena, evidentment. El que deia, Carme, moltíssimes gràcies per aquesta estona, gràcies per aquesta novel·la, per aquests relats. Aniré a buscar la mutació sentimental, sap greu no conèixer-la. No arribem a tot, Home, hi ha prou que has fet, has tret uns temes molt interessants. El que deia, moltíssimes gràcies per ser-hi, gràcies per acompanyar-nos i fins una altra estarem atents a aquesta novel·la que estàs coent a foc lent. Espero que en puguem parlar ben aviat. Gràcies i que passis una bona Setmana Santa. Igualment, Martí. Molt agradable la conversa. I a vosaltres, els que ens heu seguit en directe des del Facebook del Museu Etnològic de les Cultures del Món, gràcies per ser-hi. I el que us deia a l'inici, d'aquí a 15 dies, el dia 14 d'abril, us esperem perquè tindrem una conversa amb aquest home, amb Jaume Pons Alorda, a propòsit d'aquesta novel·la que va merèixer, com veieu, el Premi Ciutat de Tarragona de novel·la Pini Soler, Ciutat de Mal. Farem amb ell una passejada per aquesta ciutat i també, evidentment, en un escenari distòpic o potser també molt real, com el que ens plantejava avui la Carme. Gràcies a tots per ser-hi. Ens veiem d'aquí a 15 dies. Que passeu una bona Setmana Santa. Salut i cultura.